Hola, em dic Rafael Zarza i sóc el director general d'Avant Group. Avant Group és una empresa de transport de viatgers ubicada a la seu central a Barcelona, a la localitat de Sant Boi. Tenim diferents bases ubicades a la resta de Catalunya, amb una capacitat operativa de més de 180 autocars i vehicles de diferents capacitats. El que us volia explicar d'alguna manera és que gran part de la nostra activitat està dedicada a l'atenció dels serveis que ens arriben de diferents operadors turístics del món i que en aquesta feina el que hem fet és desenvolupar una sèrie d'activitats de promoció internacional del nostre país, de Catalunya, a través de la col·laboració amb l'Agència Catalana. Bàsicament, hem col·laborat amb ells a interpretar la proposta de màrqueting estratègic, de la seva proposta estratègica de marca de destinació turística, apostant per la qualitat i apostant per una organització de mobilitat col·lectiva que pugui donar solucions a grans esdeveniments a la ciutat de Barcelona i a la resta del país. En aquest sentit, hi ha dos programes per nosaltres imprescindibles, com ha estat des de l'inici el Catalunya Convention Bureau, que va més adreçat a l'activitat turística vinculada al turisme de negocis, i per l'altra banda una aposta prou important que s'ha fet per desenvolupar un producte de destinació de turisme de luxe. Doncs aquest nou programa de Catalunya Premium ens permetrà acompanyar l'Agència Catalana de Turisme en la promoció de nous productes exclusius en el desenvolupament d'una destinació turística de major qualitat.